L'equip masculí del Club Volei Olot era un dels únics equips de la comarca, juntament amb la Unió Esportiva Olot, que aquest cap de setmana encara podia competir, donat que competeixen en competició estatal. I diem encara perquè el Club Volotí ha sabut que no podrà visitar la pista del Sabadell aquest cap de setmana, donat que els vallesans tenen casos positius de coronavirus. Teníem que anar a Sabadell i el dimarts o el dematí ens va arribar un comunicat de la Federació Espanyola que el Sabadell tenia Covid i que el partit quedava ajornat. Doncs clar, això ja serà... Per desgràcia, pensem que serà un dia a dia. Vull dir que... Una de les problemàtiques que es veu venir el president del Club Volei Olot és què passarà amb els formats de competició, i és que en el cas de la primera divisió masculina, per exemple, d'un principi està previst que no acabi fins pràcticament arribats a l'abril. Tot això mirant no la situació epidemiològica de Catalunya, sinó de tot l'estat espanyol. Hem de mirar com ens en sortirem, perquè els calendaris, els que han dibuixat les federacions, estan molt apretats. I suposo que hi ha inclús els catalans, les catalanes i totes les autonòmiques i les nacionals hauran de fer un replantejament dels calendaris. Perquè això, aquests 15 dies que ha dit la Secretaria General de l'Esport, ja hi firmaria jo ara mateix. En el cas del primer equip masculí del Volei Olot, la competició permet ajornar fins a 8 partits a cada club. De moment, i per sort, els olotins tenen el comptador a 0.